Sí, si sí, es haurien, sí, sí, es pot parlar sí, de tot sense condicions i per tant nosaltres portarem el dret a l'autodeterminació que és el que hem de defensar, etc etc. I i, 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 amb un diàleg seriós no per anar fer-se la foto, la foto ja ens l'hem fet dues vegades és que, o sigui, prou I, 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 jo crec que la ciutadania catalana ja no vol que ens fem més fotos eh? el sit and talk no és senzillament au, mira, reuniu-vos, ens fem una foto i ja estem di dialogant, no Eh? és per tenir una proposta de diàleg seriosa uh -huh. seriosa i una taula de negociació seriosa es que, és que nosaltres ens plantegem una taula de negociació seriosa evidentment ho estudiarem i ho decidirem uh. jo estic disposat a anar a veure amb el senyor Sánchez com vulgui va venir aquí a Barcelona i vaig dir a l'hora que vulgui, quan, quan, quan li sembli, parlem seiem i parlem Escolti, a Pedralis vam ser capaços de parlar de 23 punts, els he portat ho sé, aquí. Ho sé, però... Eh? Eh, ara vam, estem a... vam, aconseguir arribar fins aquí. Sí. És que, fixi's, eh, nosaltres votem la moció de censura al senyor Rajoy, president més corrupte de la història, d'acord? Però per obrir una finestra d'oportunitat. Votem gratis. Votem gratis aquella moció de censura, d'acord? Gràcies a aquella moció de censura, el senyor Pedro Sánchez és president i està aplicant els pressupostos del president Rajoy, per cert. Eh... Iniciem un, un, un camí de diàleg, dos dos reunions, una a la a Moncloa i l'altra a Pedralbes. Escoltim, aquest era el camí. Per si la primera reunió al Montclois sortim tots dos dient que a una solució política, un conflicte polític, necessita una solució política. Sí, però... però és que no... després només ens hem trobat que codis penals i articles de la constitució sobre la taula.